Aviat ens tornarem a veure als teatres i als cinemes. A del camp, a les llibreries, galeries i museus. En el circuit, a dalt d'un escenari. Al carrer. Al cim. A la televisió. Col·labora amb el Clínic. Col·labora amb el Clínic. Per una abraçada. Una abraçada. A mi? Sí, una abraçada. Una abraçada. El Clínic.